També ha anotat el gol de l'empat en aquest cas per a l'Hòstia al camp de l'Escó, Òscar García. El migcampista l'esperava a l'escaire de l'àrea, la rebia des de la dreta i la ficava amb tota la intenció del món, amb efecte i la potència justa. Un xut deliciós que trobava el camí del gol.